Centenars de gimnastes van gaudir de la primera fase d'artística que es va celebrar durant tot el cap de setmana al CEM La Marbella. Les i els esportistes participants van competir en les seves respectives categories per posar a prova les seves capacitats en aquest inici de temporada. Cada zona del pavelló va donar cabuda a un aparell i una prova diferent. La gimnàstica artística compta amb la modalitat de barres asimètriques, barra d'equilibri, terra i salt. En totes elles, la potència, la flexibilitat i la concentració són claus per un bon exercici. Sempre sota l'atenta mirada del públic assistent, les jornades van comptar amb un total de 620 competidors i competidores de 16 entitats. Un equip de tutors i tutores de joc de l'UFEC avaluava i puntuava l'execució dels exercicis a través del comitè de valoració. Aquest ha estat només l'inici de l'artística, però el calendari del CEP contempla dues jornades més i una trobada. Les pròximes jornades de gimnàstica artística se celebraran al març, concretament els dies 16 i 17. Mentrestant, cal seguir practicant.